Bé, si els sembla, comencem a la sessió ordinària de plenari del mes de setembre amb el següent ordre del dia. Punt número 1. És l'aprovació de les actes anteriors, la del 30 de juny i la del 28 de juliol. Si algun portaveu vol fer alguna esmena o algun regidor o regidora té alguna esmena. Passem a votar les dues al mateix temps. Vots a favor d'aprovar les actes anteriors? Queden aprovades, per tant. El punt número 2 és donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 177 a la 240. Queda assabentada la corporació de les resolucions. El punt número 3 és la modificació del conveni Finca Campell. Va ser dictaminat favorablement per la Comissió d'Interior de 22 de setembre amb el vot de Compromís PSOE i la CUP i l'abstenció del Partit Popular. Sí, com vam comentar en les comissions informatives, és aquell conveni que vam aprovar fa dos plenaris, fa un plenari, que el vam enviar al Ministeri. El Ministeri, a pesar de ser el conveni i l'esborrany que ells havien fet, ens han tornat a enviar el conveni amb altres esmenes per tornar-lo a passar pel plenari, perquè es veu que al canviar de titular en el Ministeri, ara el ministre en funcions que era Alonso, que s'ha presentat a les eleccions basques, ja no és nova la ministra en funcions Fàtima Báñez. Per tant, una de les coses que hauria de canviar és qui signa el conveni, i es veu que l'equip d'assessors que té ha trobat que n'hi ha que concretar encara més, que en cas que revertisca altra vegada la propietat amb el ministeri, l'Ajuntament no tindria cap dret a indemnitzacions. En tots aquests casos d'extinció no existirà dret a indemnització alguna a favor de l'Ajuntament. I aquest és el conveni que tornem a portar al plenari amb aquestes noves esmenes per part del Ministeri. Si algun portaveu vol intervindre, Guillermo, per Partit Popular. Passem a votació. Vots a favor de la modificació del conveni de Finca Campell? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat, per tant. El punt número 4 és l'acord per la inclusió de clàusules socials. La Comissió de Benestar Social de 22 de setembre, amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP, acordà dictaminar favorablement. Sí, el portaveu del grup Compromís vol exposar el... Bé, bona vesprada. Bé, com el text de la moció és prou llarg, passaré a llegir-ne un poc un resum. La inclusió de clàusules socials en els procediments de contractació pública i d'atorgament de subvencions constitueix una oportunitat excel·lent per a integrar de manera efectiva criteris socials, ambientals i ètics en tota administració pública i en la seva acció de govern, cosa que pot repercutir en la posada en marxa de polítiques més avançades en matèria social, més inclusives, més respectuoses amb el medi ambient, els drets humans, el comerç just, la perspectiva de gènere, etc. En definitiva, més beneficioses tant socialment com ambientalment. En conseqüència, la intenció d'aquesta proposta és possibilitar que les actuacions de l'Ajuntament de Pedreguer contribuïsquen de manera encara més destacada a aquest objectiu, tot avançant cap a una administració més responsable i conscient, cap a un nou model de gestió que afavorisca l'èxit de valors i fins socials i cap a una societat més justa i igualitària des del punt de vista econòmic i social. Bé, en conseqüència, en resum, la moció proposa l'adopció de següents acords. En relació al text original de la moció que s'havia presentat, s'han introduït unes xicotetes esmenes a proposta de la CUP i passa a llegir el text dels acords i indicaré la part que és esmenada.
1. L'Ajuntament de Pedreguer i les empreses i entitats dependents d'aquest inclouran clàusules de responsabilitat social en els processos de contractació pública, adjudicació de serveis o contractació de personal per part de l'Ajuntament en els casos que no sigui possible la gestió directa i les convocatòries de subvencions que realitzen. En aquest punt s'ha afegit l'especificació de que s'introduiran els casos que no sigui possible la gestió directa. Punt 2. L'Ajuntament de Pedreguer elaborarà un document que inclourà les clàusules de responsabilitat social susceptibles de ser inserides en els processos de contractació pública i les convocatòries de subvencions que realitze. Per a l'elaboració d'aquest document es tindran presents les instruccions, recomanacions i consideracions contingudes en la guia pràctica per a la inclusió de clàusules de responsabilitat social en la contractació i en subvencions de la Generalitat i el seu sector públic, aprovada per acord del Consell el 4 d'agost de 2016. Juntament amb les propostes dels grups polítics del Consistori, del Consell Social Municipal i dels agents socials amb incidència sobre el municipi. 3. Les clàusules de responsabilitat social que s'aplicaran concretament en cadascun dels contractes o subvencions dependran de la naturalesa concreta d'aquests, podent ser de caire social, ambiental, ètic i o, si s'escau, d'altra naturalesa. I 4. L'esmentada inserció haurà de ser en tot moment conforme a la legislació vigent. En resum, el que proposa la moció és que s'elabore un document en què s'incloguen les clàusules socials susceptibles de ser incloses en aquells processos de contractació i de subvencions que realitzi l'Ajuntament, de manera que cada volta que l'Ajuntament hagi de realitzar un procés d'aquestes característiques pugui recórrer aquest document per a incloure clàusules socials les que més s'adequen al procés de contractació o a la subvenció en qüestió. Molt bé. La moció que estava en pantalla era l'original, no estaven les esmenes que ha llegit el portaveu. Si algun portaveu vol... Sí. Bé, des de la CUP votarem a favor d'esta moció. En primer lloc, agrair que s'hagin inclòs les esmenes que hem proposat, especialment la que feia referència a que les externalitzacions amb clàusules socials només serien el cas de que no es poguera municipalitzar, perquè a més enteníem que la municipalització era la millor manera de garantir aquestes clàusules socials. I després voldríem fer també alguna xicoteta matisació, ja que de fa alguns mesos pues, nosaltres també hem estat intentant treballar això i hem constatat pues, la dificultat legal per a posar-ho en pràctica i que la moció d'avui, a pesar com diguem, que estem a favor, pues, pensem que no passa d'una declaració d'intencions sense massa conseqüències. Per exemple, en el primer punt dels acords diu que s'inclouran clàusules de responsabilitat social, però no es diuen quines, i el punt segon, que és el que proposa elaborar un document amb aquestes clàusules, però que entenem que per tal que la moció d'avui quedara més real, s'hauria d'haver presentat junt a aquest document ja elaborat. En definitiva, que evidentment celebrem la intenció de la moció i votem a favor i estem completament d'acord, però cal que la gent sàpiga que l'aprovació d'esta moció no passa de ser un compromís sense més concreció pràctica que això. Moltes gràcies. Guillermo. Bona nit. Des del grup socialista també votarem a favor d'esta moció, malgrat que considerem que és una moció molt genèrica, que no aporta propostes concretes, i malgrat que aquestes propostes concretes tenen unes limitacions legals que moltes d'elles pues, es quedarà, pues, com ha dit el portaveu de la CUP, en una declaració d'intencions. Tot això, estem a favor d'aquestes clàusules socials en tots els processos de contractació. Ens agradaria que pogueren ser realitzables, però perquè la llei ho permetirà, però en fi, nosaltres totalment a favor d'esta moció. Moltes gràcies. Andrés. Sí, volem comentar que sí, evidentment aquesta moció és això, és un punt de partida per a poder consensuar entre tots els grups i altres agents socials la introducció de les clàusules socials, i que en qualsevol cas hem pensat que era una bona manera d'intentar ser flexibles amb la legislació vigent i que es pogueren treballar aquestes clàusules, incloure i també obrir que estigui un document en constant revisió i que no siguin unes clàusules ja tancades les que es porten així, que sempre corre el risc de quedar-se curtes. I bé, des de Compromís, evidentment, votarem a favor. Moltes gràcies. Vots a favor de l'acord per a la inclusió de clàusules socials? Queda aprovat, per tant, per unanimitat. El punt número 5. És la moció de declaració d'actes religiosos.
Va ser dictaminada per la Comissió d'Interior del 22 de setembre amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP. Sí, en aquest cas, portem aquesta moció, com vam comentar en les comissions informatives, jo simplement faré com a recordatori més o menys una nota que va emetre l'equip de govern per a explicar més o menys la raó per la qual portem la proposta a plenari. L'equip de govern de l'Ajuntament de Pedreguer va traslladar als membres de la corporació la seva voluntat de regular l'assistència de representants municipals als actes religiosos que es desenvolupen al municipi durant les festes majors. Segons allò anunciat el passat mes d'agost, vam considerar que per tal de conjugar la confessionalitat que ha de regir les administracions públiques amb el principi de la representació institucional en els esdeveniments patrocinats i finançats per l'Ajuntament, als actes religiosos a què fins al moment assistia la corporació assistiria únicament en representació de la institució l'alcalde o la persona en qui aquest delegui. La resta de regidors i regidores, evidentment, podran assistir lliurement a aquests actes religiosos que decidisquen, sempre però a títol personal. Fins ara, el procediment des d'alcaldia era que a l'hora que es convidava els representants dels pobles veïns a assistir a la presentació de festes, l'acte civil principal, es feia arribar als membres de la corporació una invitació per participar en la resta d'actes en què tradicionalment havien pres part, entre els quals se'n trobaven diversos de religiosos. Enguany, aquesta invitació ha patit els canvis assenyalats en el paràgraf anterior que s'afegeixen als proposats per la comissió amb qui s'ha consensuat la proposta. Per dotar de fermesa aquesta situació i que no depenga de la voluntat puntual del govern municipal o de la comissió, la nostra intenció era, com vam dir ja quan va presentar aquesta mateixa moció sense esmena el grup socialista, com en agost passat, era dur el nou protocol d'assistència als actes religiosos al ple perquè siga debatut i, si s'escau, aprovat. I això era el motiu pel qual presentem aquesta moció. Si els portaveus volen raonar el vot, David. Sí, bé, des de la CUP votarem en contra d'esta moció, podríem estar discutint-ho i donant voltes al tema llarga estona perquè ja ho hem fet en altres ocasions, però pensem que només en el primer paràgraf de la moció que es presenta ja hi ha suficients motius per a votar en contra, és a dir, la confessionalitat de l'Estat. De fet, un argument pel qual la pròpia moció ja diu que per això l'Ajuntament no envia ningú als altres actes religiosos la resta de l'any. Per tant, si aquesta confessionalitat de l'Estat és suficient per no anar a la resta d'actes religiosos durant tot l'any, entenem que ho és també per no anar als actes de festes de juliol. La resta ens semblen excuses que es busquen per a sortejar aquesta confessionalitat. Guillermo. Com tots sabeu, en el plenari del passat 30 de juliol del 2015, el grup socialista va presentar una moció en la qual, basant-nos en l'article 16 de la Constitució, en el qual declara la confessionalitat de l'Estat, demanaven que als actes religiosos no assistirem els membres de la corporació a fi de garantir que les creences religioses siguin, no tinguin que ser perquè exposades en públic, ¿vale? Les creències o no creències religioses. ¿Vale? L'esperit de la moció era que qui anara la professor o no anara no sentirà marcat d'alguna manera per als veïns del poble que si és té una determinada creència o no. ¿Vale? La proposta aquesta que portem a plenari, en la qual demanen que vagi l'alcalde o persona qui delegui, evidentment no respon a l'espírit d'aquesta moció que vam presentar en aquell dia i, per tant, des del PSPB votarem en contra. Andrés. Sí, bona nit. El grup municipal popular està d'acord amb l'exposició de motius que vostès plantegen en la proposta, però no en els acords finals que vostès proposen i des que deriven aquestes exposicions de motius inicials. I això per segons motius. Entenem que la confessionalitat de l'Estat, l'article 16.3 de la Constitució Espanyola, ens diu que ens trobem en un estat confessional. Però bé, això vol dir que ninguna confessió deu tindre caràcter estatal. Si bé, en l'actual situació que tenim en l'Estat espanyol, hi ha una
predisposició basada en les nostres arrels històriques que justifiquen o justificarien i justifiquen fins ara la participació oficial en l'àmbit de les manifestacions religioses. Ens diu també la Constitució que els poders públics tindran en compte les creences religioses de la societat espanyola i mantindran les consiguents relacions de cooperació amb la Iglesia Catòlica i amb les demés confessions. Vaig a per davant que la confessionalitat no equival a un divorç o ruptura de relacions entre qualsevol entitat pública i les entitats representatives de les diverses religions. En primer lloc, perquè la pròpia Constitució imposa el deure de col·laborar amb la Iglesia Catòlica i amb les demés confessions. Pensem que hi queda un poc definit la confessionalitat. Per altra part, els representants del poble no deuen actuar en virtut dels seus interessos personals, sinó en els interessos dels veïns que representen, el que suposa que és irrelevant el que l'alcalde o els consellers siguin creients o no a l'hora d'assistir als actes que es conviden. Per tant, la ciutadania creiem que no qüestiona la creència o no, ni la voluntat de cada un. Per tant, creiem que l'assistència dels regidors a actes religiosos no pressuposa ninguna trava a la llibertat religiosa, ni està en contra de la confessionalitat de l'Estat. Mai hem vist cap de grup manifestant-se en contra de la presència de regidors i alcaldes en els actes religiosos, ni tampoc en els actes culturals i socials. El que passa és que pareix que l'equip de govern sent incòmode actuant, assistint a aquests actes, i volen fer en aquesta moció com el perro de l'hortelano que ni menja ni deixa de menjar. Si alguns no volen assistir als actes a les que conviden, pues que deixen lliurement que la resta puguen assistir, no hauria de molestar-se que no assistiren. A ningú en aquest ajuntament, ni crec que en cap de lloc, se li obliga a assistir a ningun acte ni religiós ni civil. Es cursa la invitació i cada un és lliure d'assistir si ho creu convenient. Al nostre entendre, el que aquest reglament tenia que haver posat és que no s'obliga a ningú. Perquè simplement mai s'ha obligat a ningú a assistir als actes. Convidar els regidors a tots els actes, excepte a religiosos, com proposa la moció, als que s'envia un representant, entenem que sectarisme és ideologia sectària en la gestió municipal. I també dir que quan una persona té un càrrec públic, i això pensa que és inherent al càrrec, està exposat a que la conviden a qualsevol acte. I l'assistència a aquest acte deu de ser una decisió personal. Ni se li pot obligar a anar, com ha dit abans, ni se li hauria de prohibir, com es proposa en la moció. I en aquesta proposta vostès estan traslladant els prejuïcis personals a la resta de regidors, perquè han intentat argumentar que la confessionalitat així no es posa en qüestió. Els responsables municipals, quan assisteixin en qualitat de representants del poble, en acte religiós, civil o de qualsevol altra formació o tipologia, quan acudissin a un event deportiu organitzat per una entitat privada, a una festa d'una empresa, no estan assumint una personalitat diferent a la pròpia, ni compartint les idees o conviccions dels organitzadors d'aquests actes. I si els poders públics deuen ser neutrals davant les diferents confessions religioses, pensem que estos, que els poders públics, representats per quan van a missa, exercint les seves funcions, no trenquen a missa en la seva presència la seva neutralitat. I és que la neutralitat no pot comportar la prohibició que els representants polítics participin a títol institucional a les manifestacions religioses. És més, per acabar, diré que el raonament de la proposta de moció és fals i es juguen a mala passada. Per un costat argumenten la confessionalitat i la llibertat religiosa per eliminar l'assistència dels representants públics i a la volta envien a un representant municipal als actes religiosos que es convé aparèixer. Per tant, en què quedem? Limita la confessionalitat o és un entrebanc l'assistència dels representants públics als actes religiosos perquè la ciutadania no es senta com a que l'Ajuntament és confessional? Per tant, estem convençuts que la ciutadania de Pedreguer considera normal la presència d'alcaldes regidors en els actes festius, socials i culturals, inclús els religiosos, i per tant pensem que aquesta moció no té ningú sentit més que intentar posar de relleu i manifestar la intenció que té l'equip de govern de discriminar els actes religiosos front a la resta d'actes que celebren en el municipi al llarg de l'any. Per tant, el grup municipal popular votarà en contra d'aquesta proposta. Molt bé. Sí. Bé, com ja ha comentat Sergi, d'aquesta moció és regular d'alguna manera
l'assistència de representants municipals als actes religiosos que es desenvolupen a Pedreguer, de manera que aquesta no depèn, com ha passat fins ara, de l'humor o de la voluntat de cada alcalde, sinó que pugui respondre a l'opinió majoritària dels membres del consistori. Com ja s'ha dit, a Pedreguer, a diferència de molts altres pobles, fa anys que no s'envien els representants municipals a actes religiosos, amb l'única excepció d'alguns dels que s'engloben en les festes de juliol, als quals pensem que resulta lògica la presència d'algun representant d'aquesta casa per tal com es tracta d'actes centrals d'unes festes en l'organització i finançament de les quals participa l'Ajuntament. Per tant, el protocol que presentem així va a respondre a aquesta intenció. Considerem que el document es combinen, com ja s'ha dit també, els principis de representació institucional i de confessionalitat en regular l'assistència de l'alcalde o la persona en qui aquest delegue als actes esmentats i en fer-ho no ocupant la presidència, sinó en peu d'igualtat amb la comissió de festes. A més, considerem que la proposta presentada resulta satisfactòria també per la naturalitat en què ha estat assumida per la ciutadania de Pedreguer en les festes d'enguany, quan s'ha dut a terme, i també perquè va en el mateix sentit que el Codi de Bon Govern aprovat per la Generalitat Valenciana el passat mes de maig, en el qual s'aposta, com en el present protocol, per evitar que els càrrecs públics presidisquen actes religiosos. Pot ser, i s'ha pogut comprovar, hi haurà qui pense que la proposta de reglament és insuficient, són probablement els mateixos que incorren en la contradicció de predicar la laïcitat tot curt a l'hora que voten a favor de declarar com a festius dos dies en honor de dos sants catòlics, com són Sant Blai i Sant Bonaventura, per exemple. Per contra, altres consideraran que la proposta és excessiva, un atac a la llibertat de cadascú, diran, pot ser, una prohibició, quan en realitat no s'està prohibint a ningú assistir a cap lloc, sinó que es preveu que tothom pugui assistir, la possibilitat de que tothom pugui assistir a qualsevol acte que ho desitge, sempre però a títol personal. En aquest sentit, parlant de raonaments falsos que esmentava el portaveu popular, efectivament el raonament fals és el que ha fet vostè perquè no se li prohibeix a ningú assistir, sinó que qualsevol pot assistir a títol personal, segons el reglament. Bé, entre aquests dos extrems, considerem que és possible una solució de compromís, que és la que hem proposat, una solució respectuosa amb les creences de tothom, alhora amb la tradició i la legalitat i la confessionalitat de l'Estat, i per això hem portat aquesta solució, hem portat aquesta proposta al ple. Una qüestió que val a dir, tenint en compte l'opinió dels diferents grups, és que hem trobat a faltar, si aquesta era la seva postura, algun tipus d'esmena o de proposta alternativa o de contraproposta que no s'ha rebut i per tant ara previsiblement la moció no s'aprovarà. Aleshores podrem portar-la a un altre ple o no, però sí que els demano per favor que de cara a futures ocasions, si tenen propostes alternatives, que les comenten i així no podrem arribar a acords. Moltes gràcies. Contra rèplica? Ens apuntem la proposta i de fet així a juliol hi ha molts plenaris per a fer altres propostes. No entrarem tampoc en el debat dels dies que són festius o no, perquè això entraríem en un debat molt llarg i precisament que entraria de fet en la vinculació de la Iglesia Catòlica amb l'Estat perquè són festius uns o altres. De fet, tampoc n'hi ha cap dia de l'any que no sigui cap sant. Però bé, l'argument que es dona de que l'Ajuntament participa en les festes de juliol i per això pues, obri l'escletxa eixa per a poder assistir, pensem que això pot donar que s'obri la porta a assistir a la resta d'actes religiosos de l'any o almenys a alguns altres. De fet, pues, com ja li van comentar la passada setmana a les comissions informatives, li vam posar l'exemple de Sant Blai, si això entrava o no entrava, i clar, se'ns va respondre que no entrava perquè no se'ns havia convidat. Clar, aleshores, en aquest argument, pensem que cau l'argument de la confessionalitat de la resta de l'any. Per això pensem que el debat realment es resumeix en a confessionalitat sí o no. Com que nosaltres creguem que l'Estat ha de ser a confessional, votarem en contra. Moltes gràcies. Guillermo? Andrés? Sí. Bé,
com dir el portaveu de l'equip de govern, no ens sentim nosaltres així, la nostra manifestació no es manifesta com a persones particulars i com a persones civils. Evidentment, el reglament que vostè proposen afecta a regidors com a tal. Per tant, faltaria més que el ple de l'Ajuntament tindria que regular qui pot assistir o no pot assistir als actes de manera particular. Evidentment, això és una excusa que vostès posen, perquè el que està plantejant-se així és que els regidors com a tal no puguen acudir com a regidors, no com a persones. I després hi ha una altra faceta, o sigui, realment un regidor d'Ajuntament no pot eixir al carrer i llevar-se el càrrec i posar-se, realment és regidor i en qualsevol acte que acudisca continuarà sent regidor, en independència que la senten vostè a primera fila, a l'última o dalt del galliner. Per tant, aquest raonament que fa vostè no és lògic. Així parlem com a regidors i defensem la postura perquè la moció va dirigida a regidors i el que pretén és regular el protocol ese que vostès intenten imposar. Evidentment, la postura que havia manifestat el PSOE, vostès la coneixien ja i estava clar que per aquesta línia, no sé si la coneixien ja perquè la manifesta sí. Per tant, en aquesta línia no podia ser. Així, en contra del que ha dit el portaveu de l'equip de govern, cap d'alcalde ha tingut voluntat mai de modificar res, excepte en les últimes legislatures, efectivament es canviava l'encapçalament de la convocatòria, és a dir, en aquells actes en els que tradicionalment ha assistit la corporació. Per tant, ja donàvem peu a que el que volien anava i el que no anava. I en anterioritat, evidentment, el senyor Ferrus pot dir-ho, que ha estat així, ha acudit als actes que ell ha tingut bé acudir. I quan els religiosos no acudia i quan eren, doncs, efectivament, de celebració sí que acudia. Per tant, a ningú se li ha obligat mai ni se l'ha censurat mai a ningú. Per tant, no creguem que això vagi afectar per a res a la decisió d'ara prendre adoptar aquesta mesura. Per tant, com que fa també el portaveu, normalitat ciutadana, no creguem que n'hi hagi ningú molta. Evidentment, la sorpresa d'aquestes festes va ser el veure que efectivament la corporació municipal no assistia als actes religiosos i no sé quina ciutadania ho ha trobat normal, però evidentment hi ha hagut altra part de la ciutadania que ho ha trobat estrany el fet de que no acudiren. Inclús la pròpia comissió de festes, quan se li va proposar per part de l'equip de govern d'assistir als actes de Sant Bonaventura a la Picaeta, es va negar a que anaven tots els regidors perquè no assistien els regidors d'actes. Per tant, no, la ciutadania no ho ha trobat normal ni encara ho troba normal aquesta situació. I respecte al Codi de Bones Conductes, tan bona conducta és assistir com decidir si es pot assistir. Inclús més Codi de Bona Conducta seria deixar lliurement que la gent assistira. Perquè el que vostè proposen és prohibir i intolerar i aquests termes ens pareix que no són bons companys de viatge per a la lluita d'una societat democràtica. Per tant, la bona conducta hauria sigut deixar que cada un acudir als actes que tradicionalment havia acudit l'Ajuntament des de fa molts anys. Gràcies. Moltes gràcies. Vai. Sí, bé, al portaveu de la CUP comentar-li que clar, s'ha parlat d'actes que organitza no només finances, sinó col·labora en l'organització també l'Ajuntament, que no és el cas d'altres actes com el de Sant Blai que es comentaven, i a més el debat pensa que no està en els actes a què tradicionalment no assisteixen els representants religiosos, com és el cas de Sant Blai, sinó en els que fins ara sí que assistien, com és les festes de Sant Bonaventura. Bé, en relació al portaveu popular, simplement repetir el que s'ha afirmat, que es podrà, cada un a títol personal podrà continuar assistint, i l'afirmació està de que nosaltres, els regidors de l'Ajuntament, som regidors a temps complet o no. Vostè, quan col·labora en un bufet d'abogats que defensa Marina Salut, ho fa com a regidor o a títol personal? Moltes gràcies. Abans de passar a votació, sí comentar que em sembla molt, espero que sí que se consensue un protocol per a aquest tipus d'actes, perquè si no, fins que es consensue, tornarà a ser voluntat de l'equip de govern elaborar la invitació que es fa a la corporació. Pel que fa, efectivament, no se sap qui va començar a posar quins actes havia de convidar-se a la corporació, com que quan vam entrar a governar el Partit Socialista, AIXA i Compromís el 2011 ens va sobtar i ens sobtava
que ese encapçalament que corporacions anteriors posaven de actes als quals la corporació assisteix, com donant per fet que assistia, els semblava una miqueta imposadora. El 2011 van canviar i van posar actes als que tradicionalment la corporació assisteix. Aquestes últimes, les que hem posat, és actes als que membres de la corporació assisteixen o aquells representants de la corporació. Vinc a dir que fins que no estigui d'una manera regular, pues, seguirà depenent de la voluntat de qui estigui governant, en aquell cas. Sí que insistís en el que ha comentat també el portaveu de Compromís i que sembla prou tergiversar les coses i crear un ambient en el poble un poc estrany, traure comunicats encapçalats amb la frase de Compromís prohibís assistir als actes religiosos quan és mentira, però com que no ens agrada entrar en aquests rifirrafes, doncs no van comentar res de prohibir o deixar de prohibir com prohibir o prohibir quan se fan manifestacions no autoritzades, per cert, però com així mos agrada molt la llibertat, es permeten les manifestacions de tot tipus, sense prohibir res. Prohibir, ja està prohibint algo, però bueno, això ja va en el taranà de certes persones i certs col·lectius. Això perquè fa prohibir, i perquè fa l'esperit de la moció, sí que ens estranya, esperem sí, que si s'arriba a un consens, sí que es respecte el que es parla en aquestes reunions, perquè realment no sabíem quin anava a ser el resultat de les votacions pels grups, perquè en algun cas sí que havíem estat parlant sobre el tema i no semblava que anava així, el que previsiblement eixirà. Pel que fa a l'esperit de les mocions, es veu que això també depèn de en quin bando s'estiga en els grups socialistes, que està de moda, o dels bandos ara, no? Si estàs en un bando o estàs en un altre, perquè es veu que aquest esperit canvia bastant depenent de en quin bando estiga el representant polític, perquè si tenim un guàrdia civil i dos alcaldes de grups socialistes que estan en una processó i no sé si allà l'esperit és diferent o és que són del bando contrari. I en el cas de prohibir assistir, doncs en aquest cas està el senyor portaveu del Partit Popular assistint sense ningú que li prohibisca l'assistència al... Per tant, per això sí que espera arribar a un consens i que aquest consens pues, repeteix que no depenga de l'esperit del moment, perquè este mateix grup socialista del col·lectiu de Pedreguer doncs es veu que fa 4 anys pues, l'esperit era el de Navidad, o era diferent. No ho sé, sí que agraïsc que poder arribar a algun consens. I si no, pues, és igual, se pot seguir la voluntat de l'equip de govern i no passar res tampoc. Era una manera o una de poder arribar a i evitar que depenga de qui estigui manant a qui va i qui no va als actes religiosos. Passem a votació. Vots a favor de la moció de declaració d'actes religiosos? Vots en contra? Per tant, queda desaprovada la moció. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Informes d'alcaldia. Bé, en aquest cas, en informes d'alcaldia, començarem per el que hem rebut ahir, que és pel tema de l'aigua. Este matí, ahir vam rebre una comunicació, diguem-nos, que actualment el consum de l'aigua està tot el poble, tot el terme municipal està consumint del Pou Bocaibe, excepte algun disseminat com Monte Pedreguer i algun altre que està fent ús de l'aigua de regants pel conveni que tenim signat. La setmana passada, el cap de setmana, este no l'anterior, va haver en alguna casa que va eixir aigua tèrbola, terrosa, de color roig, i van fer proves i era una cosa puntual que de quan en quan es veu que passa. Este cap de setmana ha tornat a passar i el que s'ha fet és fer proves, s'ha constatat i ens han enviat des de la concessionària, hem constatat arrastres puntuals i incontrolats en l'aigua en alta de la comunitat de regants de Pedreguer, segurament degut a l'extrema sequera que estem patint. A la vista d'aquesta situació li comuniquem que no aportarem al sistema mentre se puga aigua d'aquesta procedència, excepte a Monte Pedreguer, on no n'hi ha altra alternativa. O sigui, en el moment està l'aigua dels regants s'està fent el mínim ús d'ella.
la comissió de seguiment de l'aigua que farem més endavant, a banda d'altres coses, parlarem d'això. Com en altres plenaris, passem a llegir com a mostra en homenatge a les persones, a les dones assassinades des de l'últim plenari que vam celebrar, que va ser el 28 de juliol, els feminicidis produïts. En portem un total de 76, el que va d'any, oficials 32. Oficials vol dir que estan investigats i constatats i que són feminicidis assassinats de dones. Xue Sandra Saura, de 32 anys, en Barcelona, de Barcelona, va ser ferida a Alcúdia, a Mallorca, i deixa orfe a un fill de 2 anys. Jane Railton, 58 anys, les Palmes de Gran Canàries. Flori, no consten els cognoms, 32 anys, Esplugues de Llobregat, Barcelona. Deixa òrfena una filla menor d'edat i el Ministeri assenyala per contra que no deixa filles. Ada Graciela Benítez Colmar, 34 anys, Eivissa. Després, feminicidis que no estan considerats oficials, està Joana Ramos Medina, de Moya, Las Palmas, Canàries. SCGF, 32 anys, feminicidis infantils, en aquest cas és la data aproximada de la troballa del cadàver, nom no conegut, en Guadalajara, Castilla-La Mancha, xifra no oficial. Feminicidis familiars, Pilar Mendoza, en Cádiz, Andalusia, 64 anys, assassinada pel seu exgendre. Maite Blanco Garrido, 59 anys, Ciutadella, Menorca, assassinada pel seu fill. Nom i cognoms no coneguts, de Santa Cruz de Tenerife. Teresa, 59 anys, no consten els cognoms, Màlaga, Andalusia, assassinada pel seu fill també. Feminicides per prostitució, Sara, de 28 anys, en Salou, Tarragona. I s'han trobat cadàvers de nom i cognoms no coneguts, 50 anys, en Madrid. Una altra dona de 70 anys, en Bonares, Huelva, Andalusia. I Janaína Sanz Américo, 39 anys, en Pioz, Guadalajara, feminicid. Perquè faig senda el que van comentar en les comissions, la comissió de municipalització, com se'ls ha comunicat ahir, s'aplaça fins al... han tornat a convocar-la per al 21 d'octubre, que podran vindre els de l'empresa per evitar fer dues reunions, per dir el mateix, i si teníem dubtes no aclarir-los, hem preferit esperar-nos fins al final a veure si podien vindre aquestes persones que no poden vindre, vindran el 21, i el que sí que hauran vist en la convocatòria és tots aquells dubtes per avançar feina que tinguem, doncs se poden anar posant per a que aquells quan vinguin puguin contestar-los. La de ponència de valor segueix el mateix dia, perquè fa a esports la inauguració, jornada de portes obertes, visita oficial del pavelló serà el 5 de novembre per a vesprada, estem perfilant encara els actes. Escoles esportives, com comunicar que n'hi ha una nova que és gimnàsia rítmica i una altra que segurament eixirà després de molts anys, un equip de bàsquet masculí en Aleví. Pel que fa a l'interior, els incendis, ens han passat l'informe cronològic dels incendis més importants ocorreguts en 2016. El 14 d'abril va ser un incendi agrícola en la partida de Matosses, va ser el primer de la temporada, el 3 d'abril. En l'AP7, 500 metres quadrats de canyar. L'1 de maig, en un bancal de la partida d'Alfàs, 2.000 metres. El 26 de juliol, en la partida d'Alfàs, sense més conseqüències, actuen la policia local, bombers, protecció civil, 500 metres de bancal erm. El 5 de setembre, en aquest cas, el cos de policia, per agrair també la protecció civil que ha participat en tots els incendis, igual que la policia local, però en aquest cas, del 5 de setembre, va haver una assistència com a col·laboradors de la policia local a l'incendi de Xàbia, participant i agraint des d'ací els següents efectius que estaven fora de servei i es van traslladar a ajudar, i 200, dic els números perquè no tinc els noms, 104, 106, 108, 112, 128 i 129. Són 7 agents que es van desplaçar per a fer tasques de vigilància, control de trànsit i seguretat a l'alberg de Creu Roja. El 8 de setembre, incendi forestal avisat a les 8:30, el que es va iniciar al castell d'Aixa.
amb participació de policia local, efectius fora de servei i 200 i 600, guàrdia civil, protecció civil, bombers i brigades forestals. Es manté dalt de la zona escarpada de muntanya sense avançar cap al nucli urbà o habitatges i per tant els bombers no tenen necessitat d'actuar. L'incendi es va apagar a soles, donades les bones condicions climatològiques. El 13 de setembre, incendi agrícola en la partida de Matosses, en una zona de Canyars, junt a l'autopista, Barranquet Bo, Fitanta, Mondara. Actuen policia local, protecció civil, guàrdia civil, bombers, brigada forestal i una unitat aèria. 10.000 metres quadrats de bancals, canyars i barranc. Visites programades tenim la que tenim el 3 d'octubre amb el secretari autonòmic de Sanitat, ens l'han canviat al 4 d'octubre i ha estat bé perquè el 3 d'octubre ens han comunicat amb el director general de Justícia per el tema que va aixir en estiu en una notícia que anaven a dotar-nos d'un treballador per al jutjat de Pau per a veure quines condicions són, perquè a banda de la nota de premsa aquella de la conselleria no sabien res més. Anirem a veure quines condicions són i quan començaria a treballar aquestes dues persones, són dues persones les que vindrien a treballar. Després tenim la relació de subvencions. S'han concedit les següents ajudes de Diputació Provincial en la campanya de difusió de música i teatre, 1.600 euros per a concert de música clàssica de l'Orquestra Home. Dins de la convocatòria per a concessions de beques de formació per a joves, 1.500 per a una jove durant 3 mesos que està treballant, que haurà acabat fa poc, mesos d'estiu. En el pla d'ajudes a l'Ajuntament i entitats esportives, 6.372,75 per a l'Escola Municipal de Futbol. En la convocatòria d'equipament per a centres municipals d'ús social, 471 per a un arxivador i un book. Per a activitats de promoció social dirigit a col·lectius vulnerables, 585 per al projecte Activitats i Ment Activa Gent Gran. Per al programa d'activitats per a la igualtat d'oportunitats i prevenció de violència de gènere, 2.105 per al programa d'assessorament psicològic i jurídic per a dones. La realització d'activitats culturals, musicals i escèniques, 2.456 per al concert de la commemoració del 25 d'abril. Foment de la llengua i la cultura, 2.000 euros per a la sala. L'ajuda per a municipis d'inversions financerament sostenibles està la que està ja concedida, que són 59.448,55 per a la reparació del camí del barranc de la Parra i 1.500 per als honoraris del projecte. En la realització i millora d'infraestructures i instal·lacions hidràuliques d'abastiment d'aigua, 177.312 per a la rehabilitació del depòsit vell de la Capella. Tractament d'esterilització de colònies urbanes de gats, 1.636,06. Fires i esdeveniments, 5.000 a la Festa de Comerç. Realització d'inventaris d'emissions de seguiment per al municipi d'Aderitx al Pacte d'Alcaldes, 1.190. L'avaluació i avaluació de plans d'igualtat de gènere, 927, per avaluar el que estem fent. Dins de la convocatòria de subvencions per a realització d'actuacions en matèria de promoció econòmica, 3.000 euros per a despeses d'organització de jornades formatives. I dir que està enviat dins d'aquella de les subvencions i ajudes a favor de municipis de la província per inversions financerament sostenibles, recorden que n'hi havia 150, falta el projecte de canvi de luminàries per LEDs en la Casa de la Cultura i Ajuntament i reparació i rehabilitació del sostre, del trinquet que s'ha de fer en pintura ignífuga, que entra en la segona part d'este i que encara no està oficialment concedida. Finalment, comentar que les certificacions del pavelló ja han començat a pagar-se, a pagar la primera, són 53.000 euros, i les ajudes que estan pendents de pagament són 261.184, que són pràcticament tots del pavelló. Són les certificacions que van reconeixent i van després tenint que pagar. I res més. El següent punt de l'ordre del dia. Mocions plecs i crèdites. Hi ha alguna moció o una pregunta o algun plec? Sí, arran de l'última manifestació que ha fet el senyor Cervera, el portaveu de l'equip de govern,
volia preguntar-li que, bueno, fent la consideració i per fer una pregunta, vale, la consideració és que pensava que el portaveu era més intel·ligent i que sabia aguantar els nervis i quan veguera que una moció no se li aprova, que, bueno, que alguna volta pot passar, pues no tirar als atacs personals i professionals de cada un. Perquè este no és el foro per a dir aquestes coses i perquè així, per almenys jo no he posat mai en qüestió la professió de ningú ni les relacions que tingui ningú en el seu àmbit professional o particular. I torno a dir que no és massa intel·ligent l'utilitzar aquesta dinàmica d'atac personal i professional, cosa que ja he patit així en altres ocasions per part d'altres regidors. Per tant, li volia preguntar si vostè creu oportú que així en un plenari es tinguin que mencionar els clients que té un regidor en la seva vida professional particular. I si és així, pues podríem obrir la vida a aquest tipus de situacions. Sí, bé, si s'ha ofès el senyor portaveu popular, li demano disculpes i en qualsevol cas ha sigut, tindrem en compte el seu prec, i en qualsevol cas ha sigut vostè el que ha dit que no es podem separar la part professional de la part personal. Sí, sense res, és que un és regidor 24 hores al dia i efectivament des de l'any 2003 que estic així soc regidor i evidentment ningú ho posarà en qüestió, tant quan amalse com quan acaba el dia. Però d'ahir a que vostè en un calentó momentàni de que no se li aprova la moció tinga que eixir relacionant el que jo he mencionat estrictament en la defensa d'una moció que vostè han presentat i tindre que desvelar així qüestions que vostè té coneixement perquè treballa en aquest ajuntament i té una remuneració així, pues no em sembla el més adequat. I em sembla que no pensava mai que vostè actuara en aquesta línia i creia que era més intel·ligent en aquest aspecte. Gràcies. Alberto. Bé, bona nit. Jo tinc dues preguntes. La primera és que sabem que fins a principis d'aquest mes no s'havia comprat per part de l'Ajuntament una pistola elèctrica Taser per a la policia local com estava previst als pressupostos i sols s'havien comprat les armilles antibala previstes. Ens poden confirmar des de l'equip de govern si és que no s'ha decidit no comprar-la, la pistola? Sí, precisament el cap de la policia em va enviar un informe l'altre dia dient que en cas de no comprar-se, que es veu que han canviat d'opinió des del els agents de policia, que són els que ho havien demanat, la proposta era canviar-ho i, com que estava partida de material de policia, poder canviar-lo i comprar altres coses, que igual seran pistoles en bales. Gràcies. I la següent pregunta. Bé, arrel al punt de l'aigua que ha comentat l'informe, al punt dels informes, és que després d'un estiu i tot un any tan sec com este, on els nivells dels pous de Pedreguera han arribat a nivells molt baixos i que des de l'Ajuntament ha hagut de comprar l'aigua a la comunitat de regants i això, no creuen que ha faltat alguna campanya municipal sobre un ús racional de l'aigua per part de la població de Pedreguera? Sí, és possible que sí. Tota ajuda va bé i una d'aixes podria haver sigut aquesta, que se pot plantejar no només per estiu, sinó durant tot l'any. Arran del sol de l'aigua, sí comentar, que se m'ha oblidat abans en els informes, és que també ens preocupa l'equip de govern, sobretot, que atès el que ha passat ara de l'aigua tèrbola, nosaltres estem molt preocupats respecte a l'aigua que està venent-se per part de la comunitat de regants, no només a nosaltres, sinó a altres llocs. Raó per la qual vam visitar el director del cicle hídric de la Diputació d'Alacant per a que ens assegurara que no n'hi ha perill de quedar-nos sense abastiment. I el director del cicle hídric, Luis Rodríguez, ens va mostrar un estudi que tenen de cada conca hidrogràfica, de cada d'això hídric, i en el que tenen d'este, que és de la Solana a la Llosa, es diu, el hidrogràfic a la Solana a la Llosa, en el d'això més pessimista, que són 11 anys de sequera seguida, ho han calculat, pensen que Pedreguer no tindria problemes d'aigua. De totes maneres, des de l'equip del govern no estem sobre el tema perquè és preocupant. I si l'informe està demanat, quan se'l passen l'informe i si està prou complet, els passarem a la resta dels grups perquè és prou interessant. Sí.
preguntar si existeix algun pla de neteja de barrancs ara que arriba setembre i és previsible o esperem que, que vinguin pluges per evitar inundacions. El tema de la pregunta és, pues bueno, ja heu vist el, per exemple el barranc del Marge, el seu pas per baix de l'autopista, es veu que n'hi ha moltes canyes i tal i pot provocar pues, algun tapó en el pont que passa per baix de la carretera nacional. Si existeix algun pla o si s'ha demanat a la Confederació o a qui corresponga que faci una neteja o bueno, si existeix alguna iniciativa per aquest costat. No sé si, com a principi, vostè sap, li pertoca netejar els barrancs a la Confederació. La Confederació no ho fa i els treballadors sí que tenen ordre ja de netejar els barrancs i no només els barrancs, sinó totes les, tots els embornals i totes les coses previsiblement per si hi ha pluges. Ells ja ho saben i ja tenen l'ordre de netejar-ho. Sempre dins de les seves possibilitats perquè es prohibeix netejar moltes canyes i llevar molts, però bueno. Sí, jo volia fer una consideració i un prec. Evidentment, respecte al tema de la modificació del conveni de la finca al Campell, tot i que creguem des del Grup Popular que l'equip de govern tindria que haver fet un esforç o simplement seguir l'expedient en el moment adequat i conforme tocava per aconseguir que la finca fora definitivament destinada a l'Ajuntament de Pedreguer sense necessitat de tindre que firmar convenis en l'Estat, tot i que efectivament això no s'ha fet conforme es devia fer en el seu moment i ara pues, ens veiem en aquest conveni, reiterar que efectivament ja li vaig comentar en les comissions informatives que seria convenient demanar un informe al Servei Jurídic de la Generalitat en quant a la viabilitat d'iniciar un expedient per a recuperar els costos de manteniment de la finca del Campell des que es va adjudicar provisionalment l'Ajuntament en el 2007 fins que va passar a ser propietat de l'Estat en el 2014. Per tant, en aquests 7 anys, evidentment, tal com està valorats per part de l'Ajuntament, s'han fet l'Ajuntament ha destinat entre obres i manteniment un total de 198.976 euros a aquesta finca. Aquesta finca, com ja li vaig comentar en les comunicatives, ha passat a ser titularitat de l'Estat i en aquest període entenem que hauria d'intentar, o per almenys s'emetre un informe en el qual es veguen les possibilitats que té l'Ajuntament a l'hora de reclamar aquesta quantitat. Tot i que entenem nosaltres que el conveni este que s'aprova avui per firmar, en aquesta clàusula que efectivament renunciaria l'Ajuntament a totes les indemnitzacions, vaig al nostre entendre, seria a partir de la firma del conveni. No obstant això, sí que li vaig fer la consideració en les comissions informatives de que seria convenient tindre aquest informe abans de firmar o no firmar aquest conveni. De totes formes, en independència del que pugui resultar, continua sent viable el tindre el conveni firmat per autoritzar la finca durant els anys de la duració del mateix. No obstant, insistís que en aquesta possibilitat de poder recuperar aquesta quantitat de diners perquè entenc que per llei ens correspondria aquesta quantitat degut als costos de manteniment que ha tingut la finca mentre l'han tinguda en nosaltres en depòsit. Per tant, pense que seria la conselleria, que va ser inicialment la que va ser la depositària de la finca, que la va ser de nosaltres, la que devia fer aquest informe i obrim aquesta possibilitat per si podrien recuperar aquestes inversions. Gràcies. Gràcies. Més preguntes? Prex? Abans d'alçar la sessió, sí, comentant, no sé si en les comissions informatives ho van dir, el dia 3 d'octubre comença el procés de votació dels pressupostos participatius. A quina hora era l'assemblea? 7:30, però està anunciat, eh? Començarà un procés de votació per a les propostes. Abans d'alçar la sessió, si alguna persona del públic, algun càmera o algun policia vol fer alguna... Això vol dir que sí? Diga. I així anava bé. Diga. No queixa, sinó una d'un ciutadà que té horts en els sectors populars que van fer la legislatura passada, la legislatura de Medi Ambient, van fer uns sorteig i jo he tingut queixes d'una persona o dues persones que diuen que n'hi ha horts, bueno, això em diuen, jo la veritat és que no he anat a veure, però ells sí que tenen i s'han queixat de que n'hi ha alguns que estan mig abandonats o que no els conreen, i que la malea passa al seu
hort, sempre el fill, i volen saber allò si es tenen que netejar, si es tenen que volver a tornar a ocupar o què. L'última assemblea que vam fer amb tots els propietaris, van fer dos, van assistir tots, i tots els que cuidant de l'hort. Estan ara, en marxa? Sí. Tots? No n'hi ha cap que estigui... Ara suposo que ara ja s'ha acabat la lluita de l'estiu, ara ha servit una altra cosa, i anualment fem assemblees per als que estan cuidant de l'hort. De tota manera, si aquesta persona ha trobat que queixes, jo li ho vaig dir, li vine al ple i tu es poses la posició. Al ple no cal, al baix i ho diu. Ell m'ho va dir fa 3 o 4 dies. Si tots els matins està obert, li ho poden atendre per tant. Però així és molt directe i així ja es pot fer les preguntes també, perquè les distàncies... Però si així no mos consta i aquesta persona concretament sap quin és, ho pot anotar baix i... A vostè. Doncs, bona nit. Bon profit, si no heu sopat, i que sigueu feliços.